El 290 dia d'aquesta alarma sanitària tan aguda no deslliura els valencians i valencianes de fer servir el costumari de la broma en la data d'avui, i és per això que des de primera hora les xarxes en van plenes de notícies falses i quimeres no superades entre els pobles que parlen els uns dels altres. Ha començat a administrar-se el vaccí contra el coronavirus. I des d'ahir que, sembla tot més bonic i més alegre, encara que l'obstinada realitat ens situa en xifres preocupants de persones infectades. Hem de continuar tenint en compte la crisi climàtica, els corrents migratoris, les alternatives al petroli, al mateix temps que procurem veure el futur des de la perspectiva de l'agroagricultura i l'alimentació saludable. No va de broma.